Repòs. 1925. Josep Viladomat i Manol Huguer. Jardins de l'Arival Montjuïc. Manol Huguer va crear l'original d'aquesta obra d'una mida més petita, el 1925. Josep Viladomat va reproduir aquesta obra en pedra i a mida natural el 1928. Originalment s'havia d'instal·lar als Jardins de Montjuïc, en el recinte de l'Exposició Internacional de Barcelona de 1929, però no va ser fins al 1961 que va poder ser instal·lada a l'Avinguda Tarradellas amb carrer Londres, on hi va romandre fins al 2000. En aquest lloc s'hi va col·locar una còpia i l'original va ser traslladada fins al seu actual emplaçament. Repòs, 1925, obra de Josep Viladomat i Manol Huguer. Jardins de l'Arival, Montjuïc. Manol Huguer creó el original de esta obra de menor tamaño en 1925. Josep Viladomat reprodujo esta obra en piedra y a tamaño natural en 1928. Originalmente se tenía que instalar en los jardines de Montjuïc, en el recinto de la Exposición Internacional de Barcelona de 1929, pero no fue hasta 1961 que pudo ser instalada en la avenida Tarradellas con calle Londres, donde permaneció hasta el 2000. En este lugar se colocó una copia y el original fue trasladado hasta el actual emplazamiento. Repòs, 1925, obra de Josep Viladomat y Manol Huguer. Jardines de l'Arival, Montjuïc. Vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona? Suscríbete al canal Maxino News y comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Maxino News y compártelos en la red.